Això ha fet que també la supervivència augmentés, el temps en què les persones amb un càncer viuen, perquè ja no parlem només dels tractaments inicials o curatius, sinó també els tractaments que fem quan la malaltia està escampada, i la supervivència que tenim actualment amb càncer de mama metastàsic no té res a veure amb el que teníem fa 15 o 10 anys inclús, no? És important, jo crec, a les dones l'autoexploració, perquè som els que més ens coneixem com és el nostre cos. Llavors, la majoria dels tumors sí que es troben perquè la dona se'ls ha detectat, tot i fer les mamografies cada 2 anys. La investigació és primordial i és el que fa avançar, sobretot, la taxa de curacions i d'evitar les recidives, i que cada vegada tinguem més pacients que potser ho han passat, però que estan vives i sense malaltia. Això és cabdal.